Coincidint amb la seva festa d'estiu, el barri de l'Eixample de Figueres ha inaugurat la plaça de la Música. L'acte ha estat presidit per l'alcalde Santi Vila i ha comptat amb la presència de diferents regidors del consistori i els responsables de l'associació de veïns. És una plaça perquè els avis expliquin les seves historietes, les batalletes, i els pares amb els nens que puguin estar aquí vigilant-los i jugant. I també els joves per disfrutar-ho. Però als joves els diria que respectessin la plaça, perquè respectant la plaça ens respectaran a tots i també a la ciutat de Figueres. També s'ha fet donació de 6.000 euros a les lligues d'oncologia i esclerosi múltiple. Les actuacions de la Casa Cultural d'Andalusia i les colles Castellera i Gegantera han complementat l'obertura d'aquest nou espai, la plaça de la Música, en un barri on la majoria de carrers porten noms de músics.